sóc el Francesc. Avui us vull parlar sobre un tema, la repercussió del qual a nivell psicològic ja es coneix a la Terra, i és el poder que allotgen les paraules que utilitzes per expressar-te. El poder de les paraules, de Sahel DR. No obstant això, sent que el seu poder en aquest nivell és incommensurable, no és pas on acaba. Sovint, i sobretot en les pitjors situacions que ens fan patir, tendim a utilitzar paraules cruels, punyents i de desassossec contra la situació en si, contra els altres i sobretot contra un mateix. Això pensant que és una forma de desfogar-se i treure cap a fora tot el dolor, ràbia o frustració que puguem portar dins. Però em temo que l'únic que fem d'aquesta manera és enfonsar-nos més al pou i trepitjar-nos les mans perquè no puguem escalar-ho. Alguns estudis aquí mateix diuen que a nivell d'autoestima i a nivell inconscient fan falta 5 comentaris positius per igualar el poder que un sol comentari negatiu té sobre nosaltres. Això a nivell general, és clar. Cada persona és un univers. Aleshores, cada vegada que et permets parlar malament de tu mateix o decretar coses que no t'agraden, per molt inofensiu que sembli, en realitat t'estàs provocant un mal que després resultarà molt, molt difícil de reparar o revertir. Difícil no és impossible, ja ho saps, però creu-me que difícil és. No val per a res, ja no sóc pas tan bo o tan intel·ligent, ningú no m'estima, no ho aconseguiré mai, jo no puc pas fer res, he de ser d'aquesta manera. Cada vegada que dius alguna d'aquestes frases o similars, estàs gravant aquesta informació que verbalitzes al teu inconscient. Les implicacions psicològiques més visibles seran una baixíssima autoestima com a resultat, una crònica tendència a posar-te traves a tu mateix i a l'autosabotatge, problemes a l'hora de relacionar-te amb els altres i un perill important de caure en depressió tard o d'hora. De la mateixa manera, també funciona projectant-se cap a fora. Les paraules que dirigeixes cap a d'altres persones tenen molt de poder. En realitat, tant poder com aquesta persona permeti. Però en això entrarem una mica més endavant. Les paraules són, en la meva no tan humil opinió, la nostra més inesgotable font de màgia, capaços d'infligir mal i de posar-hi remei. Sabent el que probablement ja saps a hores d'ara, a tu, llavor conscient de com funciona i cobra vida el món que t'envolta, et pregunto: què passa quan enregistrem informació al nostre inconscient, sobretot de forma continuada en el temps? A tots aquests factors que he esmentat caldria afegir-hi una part que espanta una mica més encara, i és que no has d'oblidar pas, en cap moment, que som els creadors de la realitat que experimentem. Per tant, al moment en què diem alguna d'aquelles frases, no només estem afectant la nostra autoestima, sinó que estem decretant quina és la realitat que ens acompanya i ens seguirà acompanyant. Estem creant aquest món del qual parlem moltes vegades, sabent que en realitat no és així, i simplement dient-ho com a mètode de desfogament. I de la mateixa manera, les paraules que utilitzes en comunicar la teva visió a una altra persona també poden ser un impuls d'energia positiva que cal en ella i la impulsa cap a alguna cosa positiva, com també pot acabar d'enfonsar-la i provocar per a ella
un decret que no desitja pas, sobretot si això passa en un moment de baixes defenses o baixa força mental perquè aquesta persona pugui pensar amb claretat i col·locar una barrera que li faci pensar no, no té raó. Ningú no em pot dir qui sóc, com sóc, o què sóc capaç de fer que jo mateix. Jo sóc qui controla el meu destí. Tant a l'hora de parlar-nos a nosaltres mateixos com a l'hora de parlar als altres, ens correspon la responsabilitat de fer servir la coherència i la congruència. En fer servir la coherència em refereixo a no exagerar pas allò que volem expressar, ni tampoc minimitzar-ho necessàriament. No fer servir termes agressius contra tu mateix ni contra l'altre. En resum, i per plantejar-ho de manera clara i senzilla, parlar des de l'objectivitat absoluta. De debò saps que no existeix allò impossible? Aleshores, per exemple, planteja't a l'hora d'armar una frase si el que vols dir és que no pots fer alguna cosa o és que simplement et resulta molt difícil. La majoria de les vegades l'expressió correcta serà la segona. En comptes de saltar a dir que no vals pas per a res, sigues objectiu. Per descomptat que sí, simplement potser t'està resultant difícil prosperar en allò que t'encantaria aconseguir. Dius que ningú no t'estima? Estic absolutament convençut que això no és pas veritat. Potser simplement hi ha certes persones concretes en què tens una expectativa de correspondència que no arriba a complir-se. Això és dolorós, però no vol dir pas que ningú no t'estima. S'entén per on vaig, suposo. En comptes de dir-li a algú que no serà capaç de fer alguna cosa, pots dir que segons el teu criteri et sembla una cosa extremadament difícil i advertir-lo fins i tot que existeix la possibilitat que no aconsegueixi pas. Ho sé, és una forma força incòmoda d'expressar-se i és evident que hi ha expressions que s'entenen perfectament com el que en realitat vols dir, però en la meva experiència no he vist pas que sigui una cosa tan evident, i les paraules exactes sí que creen idees que s'adhereixen al subconscient i al conscient de l'emissor i del receptor. La meva recomanació és fer-les servir sempre amb molta cura i amb objectivitat i congruència. Per descomptat, i encara que pot semblar obvi, crec que cal recordar el punt oposat. Les paraules que et diguis a tu mateix o als altres poden crear realitats meravelloses, de tan bones increïbles. Però el meu consell va més enllà de dir coses boniques que puguin aixecar l'ànim. Segons la meva pròpia experiència, és molt més poderosa la frase que busca allò positiu dins del que tu pots percebre, encara que sigui esforçant-te per trobar-ho. Has de veure dins del que consideres objectiu i real les coses de què pots gaudir, les coses que et fan feliç, que et fan sentir orgull per ser com ets. Veure el fet de voler millorar o ser capaç d'aturar-te a posar a funcionar el cervell per veure les coses des d'un punt neutre o extern és una virtut enorme i un signe d'intel·ligència clar. Ser capaç de deixar el dolor o la frustració que t'encega de banda per valorar la situació i les coses tal com són.
expressar en paraules les coses bones o esperançadores que trobes en aquest procés amb la lupa de l'objectivitat i l'amplitud necessària per veure el quadre complet, sent capaç de veure allò bo i allò dolent i no deixar que el segon passi al primer. Té un poder que tu mateix pots ser capaç de comprovar-ho si tu proposes. Pots ser capaç de comprovar-ho si tu proposes. T'animo a posar-ho en pràctica com a manera de vida. Torna aquest vídeo en uns mesos d'estar posant-ho en pràctica i prenent-ho de debò. Probablement t'haurà canviat la vida. Sigues sincer, congruent, coherent, objectiu i compassiu amb les paraules que utilitzes, tant per a tu com per a les persones que vols i respectes, i fins i tot per a les que no. Et sorprendràs en veure que aquestes et sorprendràs en veure que aquestes els posarà dels nervis que sempre actuïs amb correcció i amb tot allò esmentat anteriorment. Sigues responsable en triar i armar les teves frases i sota cap concepte permetis que ningú, absolutament ningú, decreti mai per a tu alguna cosa que no desitges. Ningú no pot controlar el teu destí com tu. Pots estar tranquil o tranquil·la. En tot cas, els ho estaran fent a si mateixos. Una llàstima. Sael DR. Aniré més enllà i et diré alguna cosa. Segurament has estat en un d'aquells moments, o ara mateix estàs passant per aquell moment en què penses que ningú no t'estima. N'estàs segur o segura? Realment ningú no t'estima? És que tu no ets ningú? Quan tot es posa en contra nostra, tendim a pensar que ningú no ens vol i ens oblidem de nosaltres mateixos. Podem caure en depressió i enfonsar-nos més i més al pou. He viscut aquests moments en què et sents fracassat, derrotat, i creus que ningú no t'estima. Però sempre hi havia algú amb mi donant-me força per continuar. Aquest algú era jo mateix, i de vegades persones de gran cor, o fins i tot la meva família estel·lar. Mai no estem pas sols. La lliçó que hem d'aprendre d'aquests moments és que no hem de caure en el derrotisme. No ens hem de deixar arrossegar al pou. Avui potser va ser un mal dia, però això no vol dir que aquí s'acaba tot. Has après una lliçó. Ara reuneix totes les teves forces i endavant. Tu pots amb tot, encara que no t'ho creguis. Mai jutgis algú pel seu aspecte, estatura o qualsevol altra condició. Fins i tot la criatura més horrible té dret a la vida. Però no deixis que et trepitgin. No hi ha autoritat per sobre teu. Ets el rei dels teus actes i paraules. Respecta i fes-te respectar. Que la teva llum brilli amb força i dissipi la foscor. Gràcies a tots pels likes i comentaris i per compartir.
gràcies als moderadors, i que encara no s'hagi subscrit, que se subscrigui al canal, que aviat començaran les sorpreses. I, si us plau, subscriviu-vos també als grups de Telegram. Els links els trobareu a sota del vídeo. Així, si YouTube no envia pas notificació, rebreu avís per Telegram. Gràcies. Sempre al meu cor.